Vale. Som la classe de tercer A i venim aquí a fer una entrevista a la cunyada de l'escola, vale? La mare del Pol, la Llúcia. Vale, ja podem començar. Vinga. Et costa cuinar? No. Com totes les feines. A tu no et costa estudiar a vegades? Pues a vegades sí, però no, m'agrada molt. Tens que apuntar alguna cosa. No, ho has de memoritzar. Quin és el menjar que t'agrada més fer? Ai, amore, amore, amore. Tots, m'agraden de fer. No tinc cap de preferir, tots. T'agraden més o els dos menjars que fas? Sí. Clar. A mi també. Quin és el menjar que fas més sovint? Intento fer... Cada setmana mengem verdura, mengem llegum... De tot. Mengem hidrat de carboni, que és la pasta, i mengem arròs. Cada setmana. S'ha de menjar de tot perquè així ho marca l'OMS i així ho marquen les lleis d'educació i s'ha de menjar de tot a les escoles. Quin és el menjar que fas menys en tot l'any? Menys en tot l'any. No. Canelons, potser. No sí, pas, no, no, pas, no, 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 a mi em faig... Macarrons, jo faig bastants, eh? Canelons, no, no, macarrons. No sé, la pizza, la pizza també. La pizza perquè canelons, macarrons. Va, que... Vale, va ser en silenci, ara toca el Pol. T'agradaria participar en un concurs de... No. Maria. No. No mos posem en evidència. És que sempre m'heu preguntat molt fet. Quants anys fa que treballes de cuinera? Com, carinyo? Quants anys fa que treballes de cuinera? Tres. Jo ho sabia, ho havia terminat per casa. Quins aliments utilitzes per fer el menjar? Aliments? Molt, utilitzes per fer el menjar. Molt. Sobretot, home, la base de tot, el que és la base de la cuina mediterrània, que és la cuina d'aquí de la nostra terra, és el sofregit de la ceba. Sofregit de ceba, aquesta és la base, i a part, doncs, patates, cigrons, gentilles, avui ja farem bledes, el pa, de tot, la pasta... Espai, que aquí vos cremarem. Costa fer menjars típics del món? Sí, que costa fer menjars típics, n'has de saber. N'has de saber, sí. Has d'aprendre a fer menjars típics del món, perquè nosaltres cuinem com aquí se cuina. Llucia, tu fiques frígola a les sopes de pa? Frígola, sí que fico frígola a les sopes de pa. Sí. Si no poses cuinera, què series? Pues ara, en este moment, no ho sé què seria, si no fos cuinera. No ho sé, no ho sé. He treballat durant 20 dies, això ho he contestat. He treballat 22 anys a l'Hospital de Jesús, que era auxiliar de cuinera. Cuidar malalts. Quin és el seu hobby? Escolta música. Igual que mi. Quins estris utilitzes per cuinar? Quins estris? Un munt. No utilitzo els estris. Utilitzo coladors, que són més ganivets. Però quin més utilitzes? Els ganivets. El que més utilitzen són els ganivets. Ganivets per netejar la verdura, per tallar-la, per a tallar la carn... Què vos sembla? Aquesta màquina també talla la carn, tinc màquines que es diuen, tinc una màquina manual que és una mandolina que n'hi ha a totes les cuines, que té un munt d'accessoris per a tallar quadrets, per a tallar làmines, un munt de coses s'utilitzen en la cuina. Colador, ratlladors... Una càrcula de càrcula. També, per a fer remet de tres. Quan la nostra classe ens havia dit que no sé qui a la classe havia dit que si no series cuinera, te faries jugadora de futbol.
Ah, potser... No, jo no ho he dit, jugadora de bàsquet, que vull jugar bé. Ah, potser, vés a saber. Que tu, el teu fill agrada el menjar que fas? Sí, clar, que li agrada. Ah, menjaria mil. A veure... Jo? Hòstia. Quina estri utilitzes menys a la cuina? Tots utilitzen. El que passa és que perquè si tens preferència per uns, però hi ha moments que us utilitzes que aquestes. Vale, quan vas a cuinar, quins aliments utilitzes? Per a cuinar què, per exemple? No, però si van directe de la natura o... Ah, sí, normalment gastem la verdura directa del mercat, portada del pagès i me la porten aquí. Vale. Vale? Llavors hi ha mitjans com els macarrons o les lentilles i tot això que van en bosses i me les porten d'un magatzem. Vale. I com el peix, per exemple, el porten directe. Congelat. Va, Maria. Has treballat algun lloc més de cuinera? No. Només fa molt ràpid. Vale, bona Maria. Quin és el teu menjar preferit? El meu menjar preferit... Quina ara vas fer? El meu menjar preferit és la verdura. Ja ho sabia. És el que fas menys. El menjar. Sí. Quin és el menjar que t'agrada menys? El menjar que m'agrada menys, els fregits. Perquè ja. Són molt... Porta molta grassa de l'oli. Sí. I a l'eix, a veure? T'agrada la truita dels pobrecs? Molt. Moltíssim. No me pagues, que ara no paro de menjar. I li donem les gràcies a la Mare del Pol.